setmana. O sigui, aquí es va acabar les lliçons de quan van entrar. Esclar, aquesta ha sigut la meva guia, és a dir, l'aigua ha de córrer a l'aquarela. Quan ara el Lluís deia d'aguantar l'atac, és només això, justament és això, deixar córrer l'aigua. L'únic que passa és que, esclar, l'has d'acompanyar. Això en quant a la tècnica, en quant a el que podríem dir l'estètica, per mi és molt important la bellesa. És a dir, jo la lletjó no li tinc cap respecte, no la prenc en consideració. No pinto res per fer lleig, ni que sigui lleig. No la pretenc. Sempre busco la bellesa, fins i tot quan pinti un lloc sòrdid o desagradable. És a dir, aquí fora veieu una mina, que és una construcció que està derruint-se, i he buscat la bellesa igualment, perquè la tinc. La qüestió és que la pintura està en la mirada del que la practica i en la mirada del qui la contempla. O sigui que benvinguts tots vosaltres per estar aquí mirant els dos quadres. Gràcies.